S'ampliarà la vacunació a altres col·lectius que facin feina en institucions públiques, com per exemple els treballadors dels centres penitenciaris i les dones embarassades rebran un tractament específic. Un 3% de la població viu amb alguna discapacitat física o mental. Les 33 associacions que integren la Federació Balear de Persones amb Discapacitat reflexionen avui sobre com se'n pot garantir la protecció quan els seus progenitors no hi siguin. La Conselleria d'Afers Socials fa feina per garantir-ho per llei. Al restaurant de la Fundació, amb Adip Esment, després de Sapalla, hi fan feina 25 persones amb discapacitat. Probablement els seus pares o tutors ara estan ben tranquils. Això sí, qui té una persona discapacitada a càrrec seu sempre es troba davant una incògnita. La pregunta que ens angoixa al llarg de tota la nostra vida, encara que ens acostumem a les idees, però sempre està de fons dins el nostre funcionament, que serà del meu fill o de la meva filla quan jo no hi sigui. I és la màxima preocupació, la màxima angoixa i és el tema que hem de resoldre. Per resoldre aquesta incògnita s'han celebrat les primeres jornades sobre la discapacitat intel·lectual i el dret. A les jornades s'hi ha anunciat que s'està fent feina per anar més enllà de les voluntats polítiques de cada partit i garantir per llei la protecció tutelar. Ja no serà una voluntat de determinades entitats o una voluntat de determinada conselleria perquè ha de determinar el perfil polític, sinó que tindrem una llei. S'articular que nosaltres proposarem en el Consell de Govern i esperem que ho aprovin i el Parlament també pensant que ho aprovarà, és que és dret a tenir una tutela una persona que tingui incapacitat. Abans de la creació de la Fundació Tutelar, que es va constituir durant l'anterior Pacte de Progrés, quan morien els progenitors de les persones discapacitades i no hi havia cap familiar que se'n pogués fer càrrec, moltes vegades el jutge decretava que el batlle en seria el tutor. Sembla que els dimonis i els correfocs ja no corren risc de desaparèixer. La normativa europea sobre material pirotècnic, anunciada ara fa un any, va alarmar les colles de dimonis de tots els països catalans. Es varen obrir negociacions amb el Ministeri d'Indústria per trobar-hi una solució. Dissabte, hora baixa, a Sa Pobla, es reuniran totes les colles de Balears per fer un acte reivindicatiu d'aquesta tradició. El foc seguirà sent el protagonista de les nits com la de Sant Antoni o les festes majors dels pobles. Aquesta activitat, organitzada per les colles de dimonis, diables i bèsties, fa un any es va veure perillar a causa de la normativa europea, que posa restriccions a l'ús del material pirotècnic. Per sort, les negociacions amb el Ministeri d'Indústria estan donant fruits i s'inclourà dins de la normativa un apartat que tingui en compte aquesta activitat cultural. L'únic que canviarà és que la formació que reben els dimonis estarà reconeguda i reglada. Se regularà aquesta formació que ara nosaltres fèiem, que ningú la sabia, se regularà. I podrem fer servir el mateix material pirotècnic, però nosaltres perquè tindrem aquesta formació. Si tu el fas servir a títol personal, hauràs de seguir les mesures de seguretat del fabricant, que aquestes són les que regula la directiva europea. Aquest dissabte totes les colles de les Illes de Catalunya i València estaran convidades a assistir a un passacarrers a les 7 de l'hora baixa a Sa Pobla. Els canvis que preveia la normativa són les limitacions per edats, amb la restricció del material pirotècnic a nins i nines menors de 12 anys i la imposició d'una distància de seguretat entre els dimonis i el públic. Això vol dir que els dimonis i correfocs seguiran fent córrer els joves i omplint de llum, colors i olors els carrers.